Ei, va dir, buh! Mira, on està el Pau? El Pau pilla sempre. Sí, sí. Qui és el Pau? Sí, però ja... Pau va tirar. Algú pot tallar la branca aquesta de la baixa per aquí? Vaya. La canalla s'arquera. La que ja van descarregar. Sí, però pot de cada... Ei, ui, la criatura, va. És un castell parat de la vella? Mai. Com el nostre tren de ser nocturn. Anàvem tots borratxos. A la una i mitja de la Aviam, expliqueu-me. I vosaltres? Però només treuen punts. Com els serveis que fan, ja és un pas. El pavo de en medio de la fila te va a morir ahora, ¿eh? Está ahí. Cucu. Sense treballar-lo. La policia per fer un penal. En sèrio. Xavals, veniu cap aquí. Tio, estem fent un penal. Però no, que això no pot ser.